Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català Natural. Aquest vídeo que esteu veient ara no és el que tenia pensat pujar avui. Havia pensat en un altre vídeo més elaborat on jo explicava pas a pas els passos que seguiria jo per aprendre català com a estranger aquí a Catalunya. Li havia donat bastantes voltes, m'havia fet una llista, ho havia assajat fins i tot. I de fet, la setmana passada ja vaig estar buscant un lloc maco per gravar el vídeo. Vaig trobar un turó, diguéssim, als afores de Girona, una zona elevada ja fora de la ciutat, amb vistes maques. Us posaré per aquí un petit vídeo de les vistes que hi ha des d'allà, que es veu la ciutat, la catedral i les Guilleries, que són unes muntanyes que hi ha a l'oest de Girona. I doncs la setmana passada vaig pujar allà i vaig gravar aquell vídeo, i l'endemà a casa em vaig posar a editar-lo i em vaig adonar que jo havia estat caminant mentre em gravava amb el pal de selfie. I com que hi havia bastantes pujades i baixades, marejava una mica i no havia aconseguit potser mantenir el pal de selfie prou recte, i també per les mateixes irregularitats del terreny, doncs no havia quedat allò gaire centrat, ben enfocat, i a més, tant donar voltes, jo crec que la meva ment també havia anat donant voltes i no havia aconseguit com donar un missatge clar, sinó que jo havia anat cap aquí, cap allà, parlant de coses diferents, i al final el missatge que jo volia transmetre havia quedat bastant difós. I això és el que vaig fer ahir. Ahir era diumenge i vaig dir, vinga, va, aprofitarem per tornar a pujar a aquest lloc i gravo el vídeo altra vegada, em faig un resum més clar, més concís, i m'estic quiet en un lloc, clavo el pal de selfie en un lloc, em gravo, així no em moc i no hi ha tant de mareig, i tot serà més clar i més fàcil. Què passa? Pujo allà després de dinar, cap allà devien ser les 3 o 2 quarts de 4 de la tarda. Pujo cap allà, busco un lloc que estigui bé, clavo el pal de selfie, poso el micròfon. Quan gravo a l'exterior intento posar-me un micròfon aquí perquè no se senti tant el soroll del vent, ho poso tot que quedi bé, trobo un lloc que més o menys la llum quedi bé també, i començo a xerrar. I quan portava 10 o 15 minuts gravant, que encara em quedava moltíssim per gravar, perquè òbviament jo em vaig equivocant quan parlo i dic, ai no, això ho he dit malament, o això no ho vull dir així, o senzillament m'entrebanco i no em surten les paraules i ho he de tornar a gravar. Doncs això, portava 10 o 15 minuts gravant i el mòbil m'avisa, bateria baixa. I al cap de poc la gravació es va aturar per si sola perquè ja només quedava el 5% de bateria. Em va sorprendre perquè normalment a les 3 o a les 4 de la tarda encara tinc bastanta bateria al mòbil. Però resulta que justament ahir al matí vaig fer un intercanvi de llengües per videotrucada i una classe que normalment els diumenges no treballo, però ahir havia de fer una classe, i en els dos casos vaig utilitzar les dades del mòbil, vaig compartir les dades del mòbil a l'ordinador perquè a la meva habitació no hi arriba bé el wifi. Amb la qual cosa havien sigut 2 hores que el mòbil havia estat compartint dades i havia perdut més bateria del normal. Total, que ja eren les 4 de la tarda i jo era dalt de la muntanya sense bateria al mòbil i només quedava una horeta de llum, perquè vaig buscar posta de sol a Girona i em posava, crec que era 5:45, potser 5:18. I eren les 4:10 o una cosa així. Amb la qual cosa tenia una hora justa per baixar a casa, tornar a carregar el mòbil, com a mínim fins a la meitat de la bateria, tornar a pujar allà dalt i gravar abans que es pongués el sol. I no us penseu, ho vaig aconseguir. Em vaig afanyar, vaig córrer una mica, vaig fer una mica d'esport, vaig arribar a casa, vaig carregar el mòbil, vaig aprofitar el temps de càrrega per estudiar una mica de llengües i després vaig tornar a pujar allà i vaig gravar el vídeo. I tot i que la posta de sol em va enganxar mentre jo gravava, encara hi va haver prou llum durant una bona estona després de la posta de sol perquè jo pogués acabar de gravar el vídeo amb normalitat. Però què ha passat aquest matí quan m'he posat a editar el vídeo? Que m'he adonat que durant tota l'estona jo tenia el micròfon aquí enganxat al jersei i jo portava un abric posat perquè feia fresca i l'abric estava just sobre el micròfon. Amb la qual cosa, constantment, amb els meus petits moviments mentre parlava, jo anava fregant el micròfon amb l'abric i constantment se sent com una remor de fons, un frec de fons que és molt molest, que impedeix doncs gaudir bé del vídeo, sentir bé el que estic dient jo. Amb la qual cosa, aquest tercer intent de gravar el vídeo també ha sigut un fracàs, també ha sigut un intent fallit. I el tema és que avui és dilluns, dilluns 4 de desembre, sabeu que jo ara penjo vídeo cada dilluns, i el vídeo d'avui ja el tinc preparat, el pujaré aquesta tarda, segurament ja l'heu vist, que és el conte del corb i la guineu, o la guineu i el corb. Si no l'heu vist, aneu-hi, crec que és un conte bastant divertit, interessant, i crec que ha quedat bastant bé com l'he editat i tal, amb musiqueta de fons i tot, us el deixaré a la descripció perquè hi aneu. Però no sé si sabeu que aquí a Espanya el 6 i el 8 de desembre són festius,
I jo, el 6, me'n vaig a Barcelona per estar amb la família, i el 8 me'n vaig amb uns amics als Pirineus durant uns dies, durant 3 dies també, fins al diumenge, de divendres a diumenge. De manera que aquesta setmana tindré poc temps, i jo comptava amb ja haver deixat el vídeo que vaig gravar aquí, als afores de Girona, el que al final no ha pogut ser. Jo comptava ja deixar-lo bastant preparat per poder-lo pujar el dilluns que ve quan tornés de vacances, de manera que he dit, bé, és impossible que jo pugui pujar el vídeo que jo tenia pensat el dilluns que ve. Però d'altra banda, em sabia greu no pujar cap vídeo dilluns que ve, perquè jo quan em marco un objectiu, jo sóc com molt regular, i si agafo com dir-ho, si agafo inèrcia de fer una cosa regularment, no m'agrada gens tallar-la. Per exemple, quan jo dic, vinga, estudiaré una llengua cada dia. Si hi ha un dia que no ho faig i no és per un molt bon motiu, em sento bastant malament amb mi mateix. Llavors, doncs, és més o menys el mateix, no? Jo ara m'he proposat pujar un vídeo cada dilluns i si un dilluns no pujo vídeo i no és per un molt bon motiu, doncs també em sentiré malament amb mi mateix. I és per això, doncs, que he decidit gravar aquest petit vídeo explicant-vos per què no he pogut pujar el que tenia pensat pujar. I bé, doncs, com a mínim espero que serveixi com a pràctica d'escolta. També tindreu aquí els subtítols en català i perquè us distregueu una estona, tingueu una mica d'input extra de català. I com sempre, espero que aprofiteu el vídeo per treballar una mica tots els subtítols, les paraules noves, repetir, etc. Tot el que hi he explicat moltes vegades. Així doncs ja veieu que a Instagram, a YouTube, a les xarxes socials, tot es veu molt maco, molt perfecte, però segur que sempre hi ha mil problemes darrere de les càmeres que no veiem, però que hi són i que realment la gent que es dedica a produir tot aquest contingut doncs va més estressada del que a vegades ens ensenyen en aquests vídeos on tot sembla tan, tan màgic i tan perfecte. I òbviament, tot i que ha estat una mica una putada perdre tant de temps amunt i avall i gravar tantes vegades, també m'ha servit per aprendre. Per exemple, ara ja sé que sempre, abans de sortir a gravar, doncs he de mirar la bateria del mòbil i també sé que quan em posi el micròfon aquí he de vigilar que no hi hagi cap abric o cap cosa que hi fregui. Molt bé, doncs amb això sí que ja m'acomiado. Espero que hagueu tingut unes bones vacances, si també n'heu tingut com jo, i si no, aviat tindreu les vacances de Nadal. Com sempre, podeu deixar un like al vídeo, subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, i ens veiem al proper vídeo. Apa, ciao.